El Teatre Nacional d'Altenes estrenarà aquest cap de setmana i en doble sessió dissabte i diumenge l'obra Utopia. La companyia que dirigeix Josep Ciurans portarà a la fàbrica un text que defineix com a intens, complex però divertit, amb un nivell interpretatiu exigent. El muntatge és una adaptació cedida pel grup escènic de Navàs, al Bages. Només una taula, unes cadires i 4 personatges en una obra que promet que a l'hora i mitja passarà volant. Utopia és, com el seu nom indica, és a dir, és un grup de gent que tenen una idea i aquesta idea els portarà a una aventura durant diferents períodes de temps. L'obra passa en un mateix espai, però passa en diferents èpoques, per dir-ho d'alguna manera, i que els portarà sense fer spoiler, però que els portarà doncs, a un seguit d'aventures absolutament delirants i molt intenses. Utopia és teatre de text, però sobretot de proximitat. El TNT, com ja va començar a fer l'any passat amb Mares, trencarà definitivament la quarta paret, amb el públic envoltant l'escenari a 360 graus. Enmig de l'escenari, 3 habituals de la companyia, Gemma Parera, Montse Brossa i Albert Rivera, i l'estrena de Marta Castilla. Cada assaig és una alegria perquè ens ho passem molt bé, l'obra està molt ben feta, és una obra que al final et parla d'una realitat que li podria passar a qualsevol persona i amb un toc de crítica social sobre això també, però tot vist des d'un punt de comèdia i amb un punt histriònic que la veritat és que com a actors i actrius ens ho passem molt bé interpretant-la i com a grup amb el TNT superbé. Amb Utopia, el Teatre Nacional d'Altenes enceta una primavera de vertigen en què també té previst estrenar 3 muntatges més. El sopar literari dedicat a Àngel Guimerà, el Florido Pensil Nenes i un musical que s'està treballant des de l'estiu passat.